Avui se'n tornem de nou a Cocentaina amb Ferran Albors, que segur que té moltes històries per a contar-nos sobre els nostres avantpassats i sobre com vivien i com feien i com podem aprendre de tots aquests missatges que ens van donar. Avui, Ferran, sé que és temps d'adobar olives. M'agradaria que explicares a la gent més jove especialment què és això d'adobar olives. Bueno, la paraula adobar olives, si vols dir-ho en castellà, és posar les olives en salmuera, no? Estem parlant de que adobar les olives hi ha que preparar-les en aigua, sal i altres condiments per a poder menjar aquestes olives i que no estiguin amargues acabades de collir, no? I quin és el procediment per a poder adobar-les o com s'adoben? Bueno, en primer lloc, dir-te que quan ve el mes d'octubre, a partir de la Pilarica normalment, és quan comencen ja diferents classes d'olives a poder arreplegar-les i adobar-les, no? En aquest sentit, les primeres olives que jo sempre faig alguna garrafeta, que m'han ensenyat també aquestes persones majors, són les genoveses. Les olives genoveses són unes olives prou més grossetes, tenen bona molla, poc pinyolet, i en aquest sentit, a partir de la pilarica, aquestes olives ja estan pintant, diuen que pinten. Pinten vol dir que ja van madurant algun coloret negret en l'oliva, i bueno, aquestes olives poden fer o senceres o trencades, no? I en aquest sentit, pues, bueno, dir que totes aquestes coses que m'han ensenyat ma mare, ma abuela Francisqueta, ma tia Mariu, ma tia Carmen, de xicotet, pues, bueno, ho han viscut. I en aquest sentit, pues, bueno, hi ha diferents classes d'olives que m'han ensenyat, com és la manzanella, tenim la blanqueta, tenim la negreta, hi ha una que també per així es cria alguna olivera, no queda molta ja, és en forma de mitja lluna, que són de pico cornicabra, que diem, en aquest sentit. I, bueno, en primer lloc el que hi ha que fer és anar i collir les olives. Jo no tinc bancals, però, bueno, sempre tens algun amic per ahí que el diu, corre, cull 4 garrafetes per l'aula. I entonces, pues, bueno, fem les genoveses primer, que jo normalment les genoveses les faig en un tallet, tinc paciència poquet com abans, els abuelos. En una baixeta pues, es fa un tallet a totes les olives una per una i les deixem en aigua. Entonces, tant aquestes olives com la blanqueta, com la manzanella o la paparenca, que també és una altra que la paparenca és una oliva que ve més tardet perquè està ara molt verda, siga en tallet o siga sencera, el que dia ma abuela Francisqueta i ma tia Mariu dia, Nandet, tu tens que fer collir-les i adobar-les. I que anem a veure, abuela, com es tinc que collir i adobar, estaran amargues, sí, però tens que deixar-les adobades hasta la mimba d'abril. O sigui, això és una cosa que les persones majors d'abans sí que ho tenien clar. Quan és l'oliva sencera, doncs hi ha que adobar-les en aigua i sal i, segons el que siga, doncs, bueno, la blanqueta la podem posar en timonet, la negreta també en timonet i la manzanella o la genovesa la podem posar en pebrella, en herba que es diu la pebrella. I en aquest sentit, en la mateixa aigua ben tapadeta i en un quartet baix al sòtano, a fosquet, que no li pega la llum, els tenim fins a la mimba d'abril. Això és una de les coses que són per l'oliva sencera. Després anem a les olives trencades o les olives xafades, doncs, bueno, normalment la manzanella, la blanqueta també està molt bona. Jo crec que la blanqueta, el meu germà de xicotet, aquests xicotiuets es menjava com si foren cacaus i trapussos. La blanqueta es pot trencar, pot ser un poc més de rato, però bueno. I la paparenca té que estar pintadeta, que diem. No pot estar verda perquè això fa xuro, que diem. Entonces, aquestes olives sí que es trenquem. Jo sempre he trencat
normalment el dia de la setmana no passa res, però les persones majors sempre han dit que divendres es canvia l'àvia. Estem parlant de que tu ho has trencat dimarts o dimecres o dilluns, però eixe primer divendres canviem l'àvia. Aboquem l'àvia que tenia i posem àvia nova. Àvia sense clor. Estem parlant que jo vaig a la serra, a Mariola o als poblets tot al voltant, a Agres, a Pare, bueno, agarrar aquesta àvia que no té cloro, que és àvia mineral, que dic jo, de serra. I canviar l'àvia divendres. I hi ha que canviar l'àvia 3 divendres seguits. Estem parlant que en una setmana, la setmana que ve tornem a canviar, a l'altra, i al quart divendres adobem. Al quart divendres ja li posem, les trencades normalment és àvia en sal i pebrella. Així en aquesta zona es gasta la pebrella. En altres llocs que no troben la pebrella o saben el que és la pebrella, doncs gasten sajolida. També així alguna gent gasta sajolida, que és la fedrea, i en aquest sentit, hi posem... Normalment, el que m'han explicat les persones majors és que li posem una rameta, tant a les senceres com a les xafaes, una rameta de garrofer, ahí estem. Bé, Ferran, doncs moltíssimes gràcies per tota la informació que ens dones sempre. És un plaer sempre escoltar-te i moltíssimes gràcies per atendre-nos. Fins a la pròxima setmana, que tornem a veure i que es tornaràs a sorprendre. Enguany no són les olives, a veurem la setmana que ve que tornem a parlar. Moltíssimes gràcies, Ferran.